dediquem... El premi, macho. Sí, no, el premi La també. puta mare que em va Dediquem fer. tots els shows del Vull ser millor català a la nostra gurú espiritual. Demano un fort aplaudiment per calentar una miqueta. Mari Pau Huguet! Gràcies, Mari Pau! Mari Pau, això és per tu! Mari Pau, aquest aplaudiment és per tu! Ja tenim els equips, Sagrera, Sant Boi, Montornès i Barcelona Amics, que són coneguts. Barcelona Amics. Vinga, vale, doncs ara sí que anem a començar. No es diu vale, Pau, es diu? D'acord. D'acord. No, barbarismes, cap ni un. Barbarismes? No. Barbarismes no. Barbarismes? No. Gràcies. Vale. Aquesta és la bona. Ara ja comencem. Vale, doncs aquesta és la bona, d'acord? Sagrera, Sant Boi, Montornès, Amics de Barcelona. Comencem, ara sí, Roger. El Vull ser millor català! Benvinguts a Vull ser millor català! Escudella, escudella, escudella! El show on la gent ens ajuda a un de Gavà i a un de Torrelles de Llobregat a fer més rica la pronunciació i el coneixement de la nostra llengua i cultura catalana! Molt bé! Si el que voleu és aprendre català i enamorar-vos de Catalunya, amb nosaltres esteu al lloc més indicat! El públic de la setmana passada, al mateix lloc on esteu ara vosaltres, ens va fer aquestes propostes. En Mario, de Parets del Vallès, ens va dir: el més català que he fet mai és, de petit, fer-li una petició al tomàtic. Home, Mario, escolta, està bé això, però ara d'adult, jo què sé, doncs també alguna cosa catalana, no? Que s'imagini que té una segona residència a la Cerdanya, per exemple, o que vagi cada 11 a Montserrat a veure ovnis! L'Àxel de Sant Boi... D'on? De Sant Boi! L'Àxel de Sant Boi ens diu: no hi ha res més català que menjar-se una bona botifarra sucant-la en romesco dins d'una barretina. Àxel, una barretina, que després te l'has de posar, queda tot. Quin fàstic. Com queda tot l'olor que queda allà. Sí, molt català, fotes la botifarra i tot el romesco que hi ha per allà. Àxel! A més, suques i té pelillos després. Diguis allà, no. Quin fàstic, Àxel. Àxel, catalans sí? Però marranos no! La Marta de Vallirana ens va dir: qui vulgui peixos, que es mulli el cul. Tu t'imagines a la Marta anant a la peixateria dient: posi'm un lluç. I la peixatera: tingui. I la Marta: no, que jo vull que em mulli el cul. Allà, agafen el peix allà. Les gambes mirant-nos i què fa? Marta, fer-ho més senzill, que ja sabem que ets independent, però no tant, home, no tant. Ja està bé, home. Foli, Roger. Vull ser millor català és l'espai on somiem cada dia en parlar català com parla aquest nen. Depèn de les èpoques. A l'estiu només al matí. I al matí què és? Quina hora és? Perquè esclar, això... És que el matí per mi comença a les 11:30, imagina't. Home, amb la calor que fa aquella hora. No sé, de 9 fins a quan comencen a morriar, que vol dir que descansen de la calor que fa i es fiquen a l'ombra. Sabíeu que volia dir morriar? No? Llàstima perquè teníeu... Era puntuació. Déu meu, Pau, jo no sé. Com vull... Aquí he de demanar tenir aquest accent i deixar de tenir accent de català central, que tal dia parlant amb la maleïda A. Què he de fer? No ho saps? No tinc ni idea. Molt bé, doncs com ja sabeu, a cada programa, com ja us ho he explicat, busquem el millor català o millor catalana del show i recordeu que els coneixements compten molt, però encara compta més la vostra creativitat. Per exemple, sabeu què significa la frase "el gat escaldat menja floretes"? El gat escaldat menja floretes. Ho sabeu? Creativitat. El gat escaldat menja floretes. Aquí? Té ganes, menja qualsevol cosa? Sou un equip, heu de formalitzar una resposta. Sant Boi? No. Montornès? No. Amics Barcelona? Com, perdó? S'agafa una pedra freda. Para, música. Què és una pedra freda? Sí. Vale, que t'ha A una pedra freda.
Aquesta és la vostra resposta? Molt bé. Vale, com heu respost, amics de Barcelona, donarem 2 punts i a vosaltres també. 2 i 2. No, clar, però espera, que us explico ara què significa. Aquesta frase ens la va dir el Jordi de Sant Esteve de Palautordera, però se la va inventar, no vol dir res! No vol dir res! No vol dir res! No vol dir res, però creativitat. Jordi, mira. Mira. Jordi. Aquesta abutxeada, no sé com es diu abutxeada en català, perdó. Com es diu? Abutxeig? Vale. Jordi, això és per tu. Des de bon respecte, Jordi. Vale. Apunteu. Per cert. Atenció. Tenim perfil d'Instagram, un perfil de TikTok, un de YouTube, un de Spotify i un mail on rebem insults, refranys, curiositats, insults i consultes com aquestes. El Guifré Guiu, de Santa Eulàlia de Ronçana, ens pregunta: hola, catalans! Hola. Suposo que estareu d'acord amb mi... Para la música. És per mi? Si és per mi? Això és per mi? Que jo contesto. És que possible em toca la... No. No, perquè a aquestes hores normalment em truquen de gas, de l'aigua, i potser és que dec alguna factura. Mira, pues sí, no ho havia pensat, però sí, ho sento. Sí, no, ho sento, clar, això no... Fora. Bueno, era important? Bueno, pues no passa res, bueno, perquè... no siguem alarmistes. Dieta detox, que dius, mira, avui no... Com es diu? Desdejuni puntual? Sí. Sí, vale, bueno, continuo. Hola, catalans! Hola! Suposo que estareu d'acord amb mi. Bueno, ja veurem, a veure. No sé qui ets. No, clar, Guifré. Guifré. Que ja va sent hora que hi hagi una intel·ligència artificial catalana. Bueno. Com penseu que s'hauria de dir gràcies i a veure quan em convideu a dinar? Bueno, perdoneu-me, Guifré. Mira, quan vinguis aquí a veure's, et convidem a dinar i el Pau i jo et portarem a dinar a la nostra benzinera de confiança. Et convidarem a un sàndwich aquest vegetal, el més car de tot, el 10 €. Exacte, el que tingui més pinta de plàstic. Aquell. Doncs a veure, Guifré, en realitat jo crec que, jo considero, no sé què pensareu, Pau i tot el públic, que a Catalunya no necessitem intel·ligències artificials. Per exemple, Pep, tu de què treballes? Manteniment. Tu com et dius, company? Ricard, tu de què treballes? Infermer. I tu? Treballador social. I tu de què treballes? Bueno, Alzara, però de què Alzara? Alzara és... Alzara, no. Perdó. De dependent? Sí, dependent. Vale. Alzara, perdona, el tinc aquí davant. Perdó, jo Alzara no puc comprar roba, ja t'ho dic ara. Jo tampoc no tinc diners. Tu de què treballes? No, a que s'aparta. Vale, mecànic. Pues jo crec, Pau, què necessitem a Catalunya? A Catalunya necessitem emprenedors, treballadors, gent que faci avançar el país, com el Pep, com el Dani, com l'infermera, com el d'Alzara, com el mecànic, gent així. Sí. No necessitem intel·ligències artificials. Necessitem cervells. El que necessitem són intel·ligències naturals. Sí, que es toquin, cervells que es toquin. Que tu puguis veure el cervell. Que fotis el nas i toquis per dins i vinga i... I que estiris i mira el cervell. Mira, natural. I toquis i dius, hòstia. Vale, calma. Perdó. Tranquil, la pasta. Vale. A veure un moment, Pau, que dius? Bueno, escolta, que el temps demana que hi hagi intel·ligència artificial. Molt bé. Doncs jo crec que el problema, qualsevol empresa catalana que estigui investigant en fer un model de l'intel·ligència artificial, el nom, jo crec que ja el té. Saps quin podria ser? Quin? Virulai, no queda... Aquí hi ha un nínxol de mercat. Sí, nínxol de mercat. Morirà aviat. Perdó. L'ètica és molt important. Sí, senyor. Per un país. Però l'altra cara de la moneda, l'estètica, també ho és. Per això, avui us hem preparat el top 4 dels millors pentinats catalans! Oh! Pentinats catalans? Vinga! Sí, fot-li! Pentinats catalans! Què passa? Fot-li, Maripau! Ei, Maripau, sí, ei! Sí, ei! És música d'Alzara, Alzara, ¡La Rebequita! Venga. ¿Cuánto vale la Rebequita? ¡Amancio! ¿Cuánto vale? Bueno, pentinats catalans. Atenció, el primer pentinat Shaggy. Un pentinat que desestructura el cabell en capes amb l'objectiu d'accentuar el rostre i refrescar la pell, com fa Salvador Illa amb Pedro Sánchez. Sí! Hòstia, m'he quedat sense veu! Sí! Ei, vamos! Amb el pentinat número 3, el mulet.
Hòstia, quin mulet! El mulet! El mulet! Déu-n'hi-do, el mulet. Serrell curt per davant, laterals encara més curts o rapats i la part del darrere llarga. El pentinat ideal pels policies que es vulguin infiltrar als moviments socials catalans. Foli! Sí! Ratafia! Avui, què tal? És cap de setmana, queda poc pel cap de setmana. Vinga, Demi, avui és divendres ja, no? És divendres, amb el número 2, el cabell curt que porten les àvies. Oita! Aquí està! Referentes! A elles no els vinguis amb romanços, no, s'aixequen pel matí, una mica d'aigua, un raspall i cap al doctor Domènech. Vinga, cap! Anem a la Domènech! Vinga! I amb el número 1, el millor pentinat de tots i que, per desgràcia, s'ha perdut el pentinat de Montserrat Cavaller. Oh! Déu meu! Déu-n'hi-do! Fantàstic! Quina fixació, quina laca, quin ciment armat. Sempre m'ha fet aquesta pregunta, no? Dintre del cabell de Montserrat Cavaller hi havia més cabell o en realitat estava buit per dins i tot s'aguantava amb una vestida? Jo tinc una teoria, Pau, és que a dintre hi havia com turbines de F-18 allà... perquè s'aguanti aquesta corba que li feia el pentinat a la Montserrat. És que és heavy, Una corba... Aquí estan fent la B25 a Sant Boi, però les corbes que estan fent a la carretera, ni aquesta corba la pot millorar, tio. Tu creus que se la posa com Darth Vader? Allò... Ostres, no ho he vist mai. Sí, t'imagines? Home, Déu-n'hi-do, eh? no ho havia passat mai, però potser seria... A millor era sempre així. O posant al cap allò del cotó fluix d'aquest de cotó de sucre. Cotó de sucre. Fotent així. Bueno. Déu-n'hi-do. No sé. Doncs fins aquí la secció dels pentinats. Fins aquí la secció dels pentinats catalans! I que continuï l'aplaudiment, perquè ara encara ve més rauxa, més seny, més els formiguets. No, cuidado. No, formigues no. Ara arriba la secció de pixa d'empeus o pixa assegut. Sí. Bé, aquí és aquesta música me l'he baixada i es diu Elevator Music 2. O sigui que hi ha una one. Hi ha one, ara tot el que sigui anglès em mirarem a tu, no? És la representant anglosaxona, no? Pixa de peu... Molt bé, aquesta secció és molt senzilla. Ai, m'apixo. Ara parlarem de 3 personatges catalans. La goteta. I tots hem de dir... Bueno, la goteta, si té la prostada. No sempre. No, perquè quan jo era més jove no hi tenia aquests problemes. Ara ja sí. Bueno, la qüestió és que hem de dir... Endavant. Direm 3 personatges catalans i heu de dir vosaltres si penseu que pixa dempeus o si pixa assegut. En funció de què? En funció de que sigui una persona amb molt de seny, si té molt seny, Tomàs Molina, per exemple, pixa assegut, d'acord? I si té molta rauxa, és molt arrauxat, pixarà dempeus, com per exemple Joel Joan. Doncs clar, la majoria va fora, però bueno, és una persona que té molta rauxa i no pot estar asseguda. Vale? El primer personatge de la nit és Pau Covarsí. Pau Covarsí. El gran... Què és? Defensa? És defensa. Defensa del Barça. A priori, Pau Covarsí, jo crec que seria de les persones que pixa assegut. Què penseu, aquí, amics de Barcelona? De peu? De peu? Per alguna cosa en particular? És jove, també, no? Montornès? No pixa. No pixa. De peu. De peu. Vale. Sant Boi? Assegut? De peu. Heu de concentrar... Bueno, vale. Assegut i... Bueno, de les dues maneres. Vale. Vale. I Sagrera? Assegut. Vale, a veure, tu, Pau, què et sembla? Jo crec que assegut. Assegut? Vale. Sí. Mira, Pau Covarsí, en principi, és una persona que sembla que pissi asseguda, però està assegut i de cop i volta s'aixeca, fot una tombarella, fa rasca, i torna a seure's, com si no hagués passat res. I ja està. I és així, tranquil. Pau Covarsí. Molt bé. Pixa amb coses. Jan Laporta. Clar, cuidado. Jan Laporta. Vale, un moment, no correm. Sisplau, no correm. Jan Laporta, jo crec que tots estareu d'acord en que pixa com? De peu, dret, amics de Barcelona, Sant Boi. No, assegut, per què? Que no s'ha... Bueno, però hi és. Sí, no s'ha... La sèrie hi és. Però bueno, assegut. A veure, Jan Laporta té 2 etapes a la seva vida. L'etapa actual, encara que és una persona arrauxada, pixa a la porta, així com a la porta. agafat. A vegades pixa al sushi, també. Quan el llença, però dempeus, jo el veig dempeus. Ara, el Jan Laporta de la seva primera etapa, ojo, compte,
tenia els sostres dels lavabos a 4 o 5 metres. Perquè quan pixava, el xurro era tan potent que el tio pujava fins a dalt i havia d'anar en compte que no es fotés amb el sostre, Com la font de Montjuïc, no? Més o menys. La Rosalia! Epa, cuidado. Mira, que et diu, cuidado, Sant Esteve Sarrovires, compte. Aquest del Batlló, Compte. Asseguda. Asseguda. Sí. Montornès. Asseguda a Sant Boi. De peu. Per què? Perquè la veieu dinàmica. Molt bona. Molt forta. Dinàmica. És que Sagrera? és veritat, Bueno, no té res a... No, moment. És important. No vegis aquí. Has de veure una persona humana, no diferència entre home i dona. No. Dreta, no? Dreta. Vale. Dreta, segur. La Rosalia, a mi particularment, m'és igual com pixi, però nosaltres quan anem al lavabo i tenim ganes d'anar a pixar, anem perquè tenim ganes. Sí. Però en realitat nosaltres no ho decidim. No. Quan la bufeta diu... Ei, nosaltres no ho decidim quan anem. m'és igual si són les 3 del matí. A pixar. Doncs Rosalia és l'únic ésser humà Ara. a la Terra que és ella que decideix quan té ganes d'anar a pixar. Sabeu per què? Factors de pes. Saps per què? Per què? Perquè és una puta reina! Ara sí! Clar que sí, Rosalia! Rosalia! Molt bé. Molt bé. Bueno, doncs, molt bé, doncs ara el que farem, una petita pausa i ara és el moment que us comentava, el moment important. Ara nosaltres us repartirem aquests paperets d'aquí, d'acord? Que ja us vaig passant per aquí. Aneu passant els paperets. Vale, amb aquests papers heu de posar expressions catalanes que coneixeu, coses que deien els vostres pares, els vostres avis, coses que siguin molt catalanes. Doncs fem 10 minuts de pausa i tornem de seguida. Ara mateix us passem a veure... ¿Qué pasa? Hola! ¡Daniel Morlaes de Buenos Aires! Dani, què tal? Com vas? Hòstia, com esteu? Com estàs? Bé. Pues molt bé, pibe, molt bé. Hòstia, no sabia que ser un idioma que no coneixia, tio. O sigui, la gent en parla i l'entenc perfectament. Ja sé argentí, tio. Ah, sí? I quines paraules tenen que has après? Hòstia, pues he après milanesa, Sí? Vale. he après que a Catalunya, a Barcelona, estan estafant a la penya amb el preu de les empanades, perquè aquí les empanades argentines costen uns 70 cèntims d'euros. Manifestació! Fora! Un xiclet. I també us tinc que dir que l'estiu aquí és molt més suau que l'estiu a Barcelona, És el primer cop que veig la Champions de dia, així que ara miraré, aviam què... M'agradaria molt que el públic fagués un crit per saber quanta penya sou avui. A veure, doncs anem a fer 1, 2, 3 i fem aquí. Esteu preparats? Vale, 1, 2, 3! Hòstia, increïble, Increïble. 300 persones en aquí, Dani, estan apilats uns sobre els altres. Mira, tu saps que fora a dalt hi ha un Condis? Sí. Doncs hi ha gent que està veient el show sentat al Condis. Si imagina't avui, a mi em costa respirar aquí dintre, tenim bombones d'oxigen. Pues avui vespre o demà ja el veuré des d'Argentina. Ja us dic que estic molt a gust aquí, però m'agradaria moltíssim estar al plató avui i poder compartir amb vosaltres. No pot ser, doncs el que faré és gaudir de l'estiu i ja està. Us envio besitos, petons a tots. Molt bé. I força, ja ens veurem a la tornada. Doncs vinga, aquest aplaudiment és per tu, Dani. Gràcies, Dani. Fins que torni a la tornada. Gràcies. Adéu. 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 A la connexió, sí, sobre la connexió, no? Sí. Hòstia, no volia parlar d'aquesta manera, però és que jo vaig a Argentina i en 10 minuts ja se m'enganxa el... Sí o no? Sí, t'ho juro. Mira, veus? Això ha sigut... Està bé aquest accent argentí. Això ha sigut. Vale, molt bé, doncs ja tenim aquí tots els papers de la gent que s'ha deixat Hi ha mandanga aquí, Hi ha mandanga de la bona. Vaig a començar jo, vale? Endavant. A veure, anem a veure. Aquí hi ha doble. Atenció, aquest no val un duro. Això, a mi m'han dit diverses vegades, això no val un duro. Ostres, compte aquesta sí que... Anar calent com una olla de grills, ostres. Aquí, compte, l'olla de grills com de... En quin moment... Sí, és veritat. Un moment. En quin moment comences a cuinar grills? I com es cuinen uns grills?
I per què calent? No pot ser en fred? Què vols que respongui? A totes les preguntes que has fet. Sí, tot. Respon-li. A veure, jo crec que aquí Anar Calent no és secció de cuina, sinó és secció de... Que no és de... No. No és de cuines. No és de joc de cartes. No. És de joc de... Qui l'ha posat aquesta? Clar, perquè ningú... Encara que tothom... Cric, ha sigut una mica aquí. Ha sigut una mica així. Tothom va venint d'aquí, tampoc passaria res. Fota-li tu, Pau. Sí, i tant. Vinga. Estàs tocat de l'ala. Sí, bueno, potser... És estar boig. O que vas amb un avió i toquen també. També. O una mosca, si toques... No la mates. Tu no has agafat mai una mosca i li has tret les salts? No, jo no sóc un psicòpata com tu. Vale. No passa res, no passa res. Pit de poltre. Saps què és pit de poltre? És un plat? Home, jo no crec que sigui un plat. Jo crec que pit de poltre és el que tens el pit cap a fora. No, potser és un... pit de poltre... Sí. Saps? Podria ser. Qui ha escrit la pit de poltre? Pit de poltre? Pit de poltre? Què vol dir? En quin sentit? Com et dius, amic de Sant Boi? Dani, t'estàs jugant la puntuació, eh? I a més... Espera. Un moment. Sant Boi, has tingut algun problema amb el rotulador? Perquè veus que has començat amb taronja i has acabat amb llapis. Això és ecologisme, això és un punt per tu. Per ser ecològic, vale. Ara, explica. És pròpia de Sant Boi, pit de poltre? No ho sé, però la tenim al rugby. Cuidado. Ojo, el rugby de Sant Boi, Molt bons, són molt bons. Però en quin context li diu? O li diu a un contrari, pit de poltre, o entre vosaltres? Un home fort. Bueno, tots ho sou, no? Doncs mira, jo em pensava que al contrari. Un home fluix, pit de poltre. Bueno, però jo el pit de poltre és que el té pit cap a fora, no? Sí, que té un... I suposo que també molt de pèl, no? Ha de tenir molt de pèl o... Anaves a preguntar si... Si el rugby ara... Clar, jo el rugby m'imagino que és un esport de gent de molt de pèl, però potser ja no, És el que anava a preguntar. Us depileu? Encara. Encara hi ha pèl. I on hi ha pèl, què hi ha? Alegria! Que sí. Bravo, molt bé. Aquesta és l'actitud, Pau, molt bé. Treure foc pels queixals. Pues bueno, això quan vas al dentista hi pagues. A veure, per ser un bon català has d'anar a cagar a Montserrat. Avi Xaxo. A veure, un moment. Sí, anem per parts, perquè, a veure. Per ser un bon català has d'anar a cagar a Montserrat. Que també, a veure, home... Aquí hi ha diverses coses. A veure. Sí. Primer, has d'anar a Montserrat. Que ja per anar a Montserrat a cagar, doncs vés abans, perquè no cal que vagis allà. Doncs no. Però bueno, entenc el que vull dir. Entenc, no? I de Montserrat a on? Perquè pots anar al monestir, a dalt a Sant Jeroni, a la Santa Cova, a Cavall Bernat, també pots anar. Sí, a Collbató. A Collbató també, clar. Bueno, a veure, l'acudit es pot fer sol, perquè hi ha la Moreneta i... home, no, però no el farem, no l'estem fent, per favor. Maripau, perdona. El terra està encara una mica moll. Bueno, jo no he anat mai. No has anat mai a Montserrat? Sí, però a cagar no he anat a Montserrat. Has de pagar per cagar a Montserrat? Com a mínim has de pagar 5 euros al pàrquing. Això com a mínim. Això sí, Hòstia, això com a mínim, ja fa temps que no hi vaig, no? Ja es nota. Déu-n'hi-do. Oi, el cremallera. Quan val ara? O sigui, que pagues al pàrquing i a més pagues per anar al lavabo, també. Però això què és? I sobre has de demanar tanda. Això és una vergonya, Mare de Déu. Pues jo em cagaria a la porta. Sí, no? Collons, sí. Quan puja... Que ho he de pagar! Pam! Toma, per tu! El següent diu, aneu a escampar a la boira. Sí. Això m'ho deia el meu pare. T'ho deia el teu pare? Sí. I deia, hosti, a l'igual vaig a Lleida jo ara, amb 7 anys que tinc... Perdona, que fa 2 dies a Gavà hi ha una boira que no es veia a l'home del mil·lenni, tio. Ah, sí? Sí. A Gavà? A Gavà. Pensava que allà a Gavà només teníeu... Espàrrec, mira, ha sigut bo, ahir espàrrecs. Perquè podia haver... Últimament, a Gavà fot una pudor a marihuana. A què? Però, tio, t'ho juro, i a més, fa un parell de dies va venir la poli amb un camió de bomberos i es va fotre
a la terrassa del costat de casa meva. A fumar. És que com buscar... Tio, però jo no he fumat mai i m'estan entrant ganes de fumar, tio. Fuma. No vull. No fumis. No vull perquè... No vull. Diu, fotre al camp, que també és una mica... Escampar la boira, fotre al camp, és la mateixa família, i aquesta és... Joder. No sabia que era 3D aquest show, la mare que em va parir. Què has dit, Ter Stegen Show? No sabia que aquest show era 3D. Ter Stegen Show, Ter perdó. Stegen Show, No sé vocalitzar. Bueno, Ter Stegen Show és no tenir cabell i de cop i volta o tenir allà la jardineria Bordas, eh? Creus que el Ter Stegen ha fet la mateixa tècnica que la Montserrat Cavaller? No tinc... La corba del cabell es comença a apropar, eh? Es comença a apropar. Doncs al Ter Stegen el que hem fet és picar-hi el crostó. Sí. Picar el crostó. Picar el crostó, que és... El crostó, la crosta. Ojo, eh? Que no és picar per dins a la molla, no? No. La crosta, eh? Pa. Toma, fot-li. Hòstia. El crostó? Sí, digues. Sí? Montserrat? Agafa el micro, Montserrat. El micròfon. Comparteix amb nosaltres el tema del crostó, perquè a mi tot el que sigui crostó m'interessa. Què? El crostó, el que comentaves del crostó. El crostó és la part més dura, és Del la pa. punta del pa. La punta del pa. També ara estic pensant que si piques el crostó el pots fer mal. Millor seria picar una cosa més tova. Home, però per això t'ho diuen. Clar, coi, és Bueno, veritat. clar. Sí. Clar. No t'hi picar la molla, clar. Sí. Mira, em trec un punt. La part més bona, del pa, per cert. La Vale. part més bona. A la taula i al llit, el primer crit. Home. A veure, això és català i has d'entendre ràpidament. Sí. Perquè a la taula està clar, però al llit has d'anar abans. Abans de la taula? Al llit has d'estar abans que et cridin. Et recomano que si et criden per anar al llit estiguis abans. Vale. O sigui, no esperis que et cridin. Estigues abans. Saps que jo sempre he pensat que era al revés, que primer havies d'anar al llit i després... Bueno, a veure... A veure, Saps? a l'ordre dels factors no altera el producte. Jo crec que estem parlant... esperem que no hi hagi producte, ja t'ho dic jo ara, perquè no tinc diners, però... Pues fa 14 anys que tinc un producte a casa. Sí. Uf! Sí. Saps una cosa? Saps que els xavals joves ara estan dient això de... que mola más que Barrabás, que mola más, Vitercas. Com? Torna això. Està tornant? Els xavals, els nanos de 13-14 anys diuen això, mola más Vitercas, Què passa, carapassa? Sí, això, sí. La mare que em va ¿Dónde parir. no sé què, Charles Boyer? Però què estiu dient? Però sí, jo al meu fill, com me'n recordo de coses, em van desbloquejar en records i li vaig dir frases d'aquestes perquè per ell són... O sigui, ell guanya punts d'expertise. Aleshores tu li aniràs amb, tio, vols jugar uns tazos? Sí. Dirà, Sí. A veure, atenció, important. Això també és bàsic, com el que has dit. Què havies dit ara, que no me'n recordo? a la taula de llit, Això. el primer crit. Un bon, no? Suposo que serà un bo, un to, un lo. Serà un bo pa amb tomàquet. Un bon. Un bo pa amb tomàquet, gràcies, Sagrera. Un bo pa amb tomàquet, més que un bon menjar. A veure, espera. Anem a analitzar la frase. Un bo pa amb tomàquet, més que un bon menjar. La meva pregunta és, què és un pa amb tomàquet si no és un menjar? És un menjar, estem d'acord? Però vosaltres voleu dir que és excels, no? És el millor. Vale. No, Potser o sigui, és un manjar, com volem dir. Sí, però el que no entendre... Això. Com, què ha dit? Això! Què ha dit? Que és un manjar, no un menjar. És un manjar. Bueno, aquí posa... Jo vaig a posar... Però Ja ho sé. Ja ho sé. No, ja ho sé el que posa. No. Volies dir menjar per reconèixer la falta d'autografia, 2 punts per tu. Clar que sí. Molt bé. Clar que sí. No serem ara aquí el professor Virgili, No. No. Però volies dir menjar de menjar. Vale, això és... Vale. Sí, el pa amb tomàquet agrada. Sí, bueno, jo menjaria pa amb tomàquet ara mateix. Tens pa amb tomàquet? Sí, Jo no tinc pa amb tomàquet, però jo... Doncs mira, hi ha aquest vi. Aquest vi... Puc explicar la història d'aquest vi? Explica-la, per la Vaig mare de Déu. comprar I tant. aquest vi, que és un tetrabric del Carrefour, fa un any. Sabeu allò que quan el vi reposes és més bo? Aquest no. Però el que passa és que... però m'ho va explicar el Gep, que el vi no es fa malbé, l'únic que passa és que si passa molt temps beuràs vinagre, però no està bo. La qüestió és que no volia... Clar, m'estava esperant a comprar el porró, perquè clar, he anat a diversos basars xinesos i el porró em costava 10 euros. I dic, hòstia, no. I fins que no vaig vendre diverses entrades,
per recaudar 10 euros, doncs no, i ara he de comprar, però clar, jo volia comprar-lo fa un any, i clar, fa un any... Clar, no. No, ja està, sí, clar, aquesta és la història. Vale, endavant, Pau. Vinagre és vi Nagre. i agre. Vi, agre. Clar, vi, bueno, jo o sigui, digo para- a veure, en plan, Què veus? com Toys R Us, El mateix. vi en agre. El mateix, sí. Que heavy. No. Sí. O sigui, sí, però, bueno, vés a pastar fang. Ah, mira. No, o sigui, que No, diu... jo. No, posa aquí, posa aquí. Ah, Vés, vale, vés a pensava que pastar m'estaves fang. pensava que m'estaves ara aquí fotent. No, tio. vés a pastar fang, que és enviar la merda a algú, pràcticament. Però vés a pastar fang, o sigui, aquesta expressió, el que diu és que vagis a agafar el fang i vinga, Sí, basta, sí. vinga. A fer així, com si fos una massa de pizza. Pues, a mi, si m'han d'enviar a fer això, en plan, que m'envien a tomar pel cul, però m'envien a pastar fang, a mi m'agrada, eh? Jo aniré a pastar fang. Home, perquè la sensació d'agafar el fang Sí, i pastar-lo sí. és agradable, perquè, no? O sigui, després t'ha de netejar. I a més, si ve el com es diu, el fantasma i per darrere i... Hòstia. Que no me'n recordo com es diu el... Sí, l'actor. Com es diu l'actor? Patrick Swayze. Patrick Swayze. Quants vols? Vale, un. Ah, perdó. Perdó. Estan mirant el full Us estava i posant s'han la cosa après l'ordre del... que no està ni enumerat. Ai, sí que està... Per avisar-me... No ho veig. Per avisar-me, un punt. Ah, perdó. Hòstia, que mal. Però com ha entès la meva... Si jo no entenc la meva lletra, com l'entens tu? Ah, vale. Li donarà qui vulgui després, Ja però està, bueno, ja endavant, cap està. problema. No, però solament un. Montserrat, no us preocupeu. L'àvia ens insisteix molt sempre a veure en porró. Sí. Però És en tota important. circumstància. Qui és aquí? Això? Vale. L'àvia? Està aquí l'àvia? Molt bé. A Montserrat. És la Montserrat. Ah, l'altra. Ah, tu no. Vale. A ella. Tu li dius als teus nets que beguin sempre en porró? O sigui, en qualsevol circumstància i qualsevol beguda? Micro. Passeu-li el micròfon a la Montserrat. Explica-ho Montserrat, tu, sisplau, Montserrat. que no em fio de la Montserrat. Explica-ho tu, que ho expliqui ella. Ella. Explica. És el moment de... Espera un moment. Ja com li et dius? posem gasiosa. Bé. Júlia, Roger, tens música de confessió? Música de... Ara, pensa... O sigui, quanta que està aquí l'àvia, tampoc flipis, no... Apreta, però no gaire. Exclusiva. Exclusiva. Que els dijous anem a dinar, com sempre, tots els cosins. Molt bé. I molts cops treu el porró i ens insisteix massa. Oh! Però, un moment. Perquè no en tenen ni idea. Júlia, Clar que eres? sí. Júlia, l'àvia que us posa... Perquè us pot posar aigua, Coca-Cola o vi. Què us posa? Clar. Quan érem petits, Coca-Cola. bueno. Ara ja no. Bueno, Ara li foteu. Coca-Cola, que tu creus que és Coca-Cola, però era Calimocho. barrejant. Bueno, jo ara, no sé, amb aquesta confessió, jo em veig obligat a... A que beguin, t'imagines? No, por favor. Home, estaria bé fer una demostració, però no m'atreveixo... No, sisplau, és atrezzo. És atrezzo. Amb aquesta confessió que ha fet la Júlia, tu creus que se li ha de donar un punt? Sí, s'ha de Un donar punt, punts. no apreteu, Montserrat, un punt. Un punt perquè el que feu, això de donar-li... Què passa? Ah, vale. Ostres, que abans de la cervesa d'això... Montserrat, quan som petits... No, ja ho sé que no som petits, ho ve, Montserrat! Aquí està. O que quan la canalla és petita, perquè tinguin una miqueta de sol a la migdiada, se'ls mulla els llavis amb un got ple... No, Amb el sumet, una miqueta... No, això no es fa. No. No, això no. A mi m'ho feien. No, hòsties, a mi m'ho feien, Així estic. A mi m'ho feien... Ui. Sí. Ai, mira. Ai, mira, per mullar els llavis. Jo què, llavis? Va, vinga. Hòstia, 5 anys tenia. 5 anys. Ah, sí, coi. Toca. Bufar i fer ampolles. sí. Home, això és fàcil. No? Tu què has fet més a la vida, bufar o fer ampolles? Pensa-t'ho bé, Pau, que la liem. A veure, l'acudit venint del Baix Llobregat és fàcil, també. Sí? Mira, tu has de Sant Mira com riu. Per bufar, no? Clar, ampolles tampoc. Pau, vés a fer una ampolla? Pues no. No has fet cap ampolla. He bufat... De petit no anàveu amb el col·le a excursió a una casa d'aquestes de vidre a fer ampolles? Sí, però vaya merda. O sigui, a veure, no, està bé, però era com...
Me faig una ampolla. Tu has sigut més de bufar de... Bueno, espelmes. Vale, mira, aquí vaig a veure si m'ajudes, perquè crec que... Ostres, té lletra de carta. Mira, no sé, vaig a posar-li 2 punts per la... Però no sé qui és, encara no sé qui és. O sigui, però per la lletra... Té lletra epistolar. Diu, parlava molt i em va dir... És com si fos... O sigui, parlava molt, és com si fos un llibre, eh? No sé començar. La primera... Parlava molt i em va dir... Si la... Hòstia, aquí ja tinc el problema. Si la vacuna... Vacuna, sí. Parlava molt i em va dir si la vacuna me la van posar amb una agulla de gramòfon. Parlava molt i em van dir si la vacuna me la van posar amb una agulla. Espera. És molt bona, eh? Tu com a infermera vols dir alguna cosa sobre... L'infermer, com a infermer? Tu ets mecànica. No, mecànica sí, perdó. Tu, David, treballadora social. David eres? Ricard. Ricard. Joan, com a infermer, creus que això és possible? Jo encara estic donant voltes, encara no. No has vist mai, no? A veure, tu vas entès ràpid. És molt bo, eh? Vaig a tornar a dir, parlava molt, no sé, a l'infermer suposo. Parlava molt. I em va dir si la vacuna me la van posar amb una agulla... De gramòfon? Que parlava molt. Una agulla... Perquè com parlava molt... Sí. Potser el van vacunar amb una agulla de gramòfon. Però aquesta persona que li... Però això us ho va dir l'infermer o l'infermera que us va posar... No, això és després del vi de la Montserrat. Vale, ara sí, ara ho entenc. Vale, ara sí. Ara veus, jo, quan aneu per davant, jo ja ho deus. Diu, fer la fi de cagar... Hòstia, no. A veure... Fer la fi, això sí que necessito el micròfon, sisplau, Luca. Sí. Passa el micròfon a... Fer la fi del cagalàstics. Em sona atracció de la fira, però... Què és la fi dels cagalàctics, Montserrat? No ho sé, jo l'he sentit a dir. Ostres, que llàstima. Això ho hem de Em buscar. sembla que és una mala fi. És que una què? Una mala Fer fi. una mala fi. Acabar malament. Acabar malament. Fer la fi del cagalàstic. Fer la fi dels cagalàstics. Hosti, jo ara jo no em puc anar a dormir avui sense saber. És que cagalàstic sona... Clar, qui és el cagalàstic? Sí, no, però... Té a veure amb l'avi Xaxo? No, l'avi Xaxo era allà. No es coneixia. Vale. No es coneixia. Vale. Mira, Pau, deixa'm encetar l'ordre perquè, mira, aquest paper et serveix a tu. Diu, ser més tranquil que una merda al sol. Joder. No? Sí, és com tranquil. Però una merda a l'ombra també és tranquil·la. Saps que les merdes a l'ombra es floreixen? Ah, sí? Sí. I com ho saps, això? No preguntis, sisplau. Vale. No. Anem a llegir un parell més. Vinga. I passarem a l'última prova i definitiva. Vale. Esgangelar. A veure. Jo no soc el nano aquell que parlava català. Esgangelar. Molt bé, doncs si li falta la U, doncs un negatiu per la Sagrera. No, perdó, no, com ella, que també hem estat a la falta. Més U. Vale. Què vol dir esgangalar? La beta, com la beta. Vale. Mira. Jo conec moltes persones que estan esgangalades, però moltes, eh? Com seria en anglès esgangalar? Com seria? In English. Pel teatrillo que has fet de soc jo, un punt. Sí. Yes, no? Yes. Posa-t'ho a pel cul, clar que sí. De porc i de senyor Mira. se n'ha de venir de mena. Home, i tant, compte, això no... De porc i de senyor. Se n'ha de venir de mena. Del senyor no s'aprofita tot, però del porc sí. Ves en compte, No havies pensat en això mai, però jo tampoc, perquè se m'ha ocorregut ara. I acabem amb els papers catalans, amb aquest, jo crec que és... Mira, aquest paper, digue'm mentalista, però sé perfectament qui l'ha escrit. Espera, vols que fem una música de misteri? Roger, tens música de misteri, per favor, de mentalisme? Mentalisme, sí. Música de misteri, mentalisme... O sigui, és que no me la vaig a jugar. Estic segur que l'ha escrit aquest. I ja em poso 2 punts per mi. Soc del sucre, tranquil, que soc del sucre, no passa res. Mentalisme. Aquest paper posa
T'imagines que ara m'equivoco? Quedaria fatal, però no. Va, Bueno, posa. si t'equivoques, Sí. parteixo el boli que sembli que ho has fet amb la ment. Vale, Com vale. l'Uri Geller, però... Saps? Com misteri. Catalanes, muy buena gente. Aquest paper lo ha escrito usted. ¡Claro que sí! ¡Mentalismo! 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 ¡S'ha fet el mentalisme! ¡Mentalisme! Bravo, Sant Boi! Sant Boi! Bueno. Això són 5 punts, eh? 5 punts, i tant, Ho 5 sento, punts, sento, però i tant. aquesta carta... Sí, Pel aquesta mentalisme, carta... home, Aquesta carta és... Ara la cosa està... Bueno, esteu quasi empatats, però bueno. Clar, mentalisme. Mentalisme, Eh? clar. Clar, és que pensa aquí, concurs, podcast, català, mentalisme també, Mentalisme misteri, també, tio. poders. Un porró aquí que veus aquí. El futur. El futur. Que era internet. Internet, el futur, és el futur. Molt bé, doncs ara ja arribem a la part final del show i ara anem a decidir qui ha sigut l'equip més català del show i ho anem a decidir perquè realment qui se la juga ara és la Sagrera, Sant Boi, Montornès, doncs no, i Amics de Barcelona. Heu guanyat Amics, però el que seria punts. Heu guanyat el punt d'ella fent una mica de teatret, però bueno. Però molt bé. Podeu participar, Podeu participar i ara anem a dir un refrany, vale? Un refrany i ens heu d'explicar què significa. Primer falta que el trobi, Pau. A veure si el trobo. Sí, mira. A veure, foto Rosalia, pentinats catalans... Jo també l'he perdut. Tu també l'has perdut? Doncs mira que no el fem, perquè no el tinc. Sí, ja. Perfecte. Mira. Molt bé, atenció. Teniu 10 segons per dir-nos què significa el refrany. Quan la guineu no les pot haver, diu que són verdes. Repeteixo. Pam. Quan la guineu no les pot haver, diu que són verdes. Teniu 10 segons. 10 segons. Tic, tic, tic. Ho faig jo. Mira. Excuses? Per què diuen excuses? Espera. Teniu 10 segons, 10 segons. Queden 5 segons. Mira, així ja paro perquè em foto mal al paladar, tio, fotent això. Queda un segon. Temps! Atenció, temps. L'actitud està bé, però anirem amb ordre. No, però dono un punt per l'actitud, que ha sigut molt bona. Vale. Amics Barcelona, amb micro, sisplau, Luca. Quan la guineu no les pot haver, diu que són verdes. Què significa? Pep, Josep? Bueno, que poses excuses a coses que... sí. Poses excuses. És una excusa. És una excusa. Excuses? Vale. Montornès? Són còmodes a les cadires per agafar-te aquí? Està guai. També. No, agafa't, que no... Si jo pogués, ho faria. Quan no té ni idea, diu qualsevol cosa. Quan no té ni idea, diu qualsevol cosa. Molt bé. Sant Boi, sisplau, amb ella, que volia que aixequen la mà. Vale. M'ho anava a inventar, Sí, que quan no sap alguna cosa s'ho inventa, no sé. T'has inventat? Com és? Espera. És que has fet doble invenció. Repeteix? Que quan algú no sap alguna cosa se la inventa. Vale. Luca, recorda, quan algú no sap alguna cosa, amb el teu sogre, quan algú no sap alguna cosa, Sagrera... Quan hi ha una cosa que vols aconseguir i no l'aconsegueixes, te busques excuses per justificar-te, que no... Va, i tu què havies dit, Josep? És que sí, que més o menys és el mateix. Vale, d'acord. Molt bé. Referit a algú que fingeix no interessar-se per alguna cosa i quan en realitat no la pot obtenir. No és exactament el que heu dit vosaltres. Òbviament, el que ha dit Sant Boi, s'ho ha inventat, però està bé. Montornès, què havies dit? No res. Ni se'n recorda, endavant. Ells han ampliat, però en aquest cas li podem donar un punt a Amics de Barcelona, però amb tota la puntuació que porten, Pau, públic que ha vingut avui, l'equip més català i millor català del Vull ser millor català ha sigut... Ha sigut... La Sagrera! La Sagrera! Els millors catalans, sisplau, el seu representant que vingui, que tenim aquí un representant que perdeu el premi. Mira. És de l'Espanyol? Bueno, mira, escolta, jo soc president d'Escala. Mira. Jo soc president d'Escala. Mira.
Però, a veure, un moment, a veure. O sigui, ha vingut aquí i fet, vinga, i... Hem berenat aquí, ben berenats, Hem berenat. Com es diu? Hem berenat. Carles, vine per aquí enmig. Se'ns ha agafat i dit, vinga, ràdic, epa! Carles, fem entrega Escudella. del premi perquè vegis amb millors ulls tota Catalunya i tota Barcelona i tota la Sagrera. Aquestes ulleres fantàstiques realitzades a Taiwan, la millor Catalunya. Un aplaudiment per la Sagrera. Clar que sí. Home, si tu vols, aquí ja, a partir d'aquí ja entra la teva llibertat personal. Jo aquí ja... Compte! Que la muntura, els vidres s'han desmuntat. Ai, va! Ai, bueno. No passa res, mentre no ens tornis a ensenyar aquí la candolla... Sí, perquè ens hem menjat... Mira. Fantàstic! Mira. Molt bé. Doncs ara, ja per acabar el show, anem a intentar, amb el Coti per Coti, Roger, anem a intentar lligar, fer una frase amb alguna de les frases i paraules que ens heu dit. Normalment no ho aconseguim, però queda un final maco, si no? fa o no fa, sí. Fot-li, Roger, el Coti per Coti, vinga. A veure, anem a calentar. Vale. Sí, sí. Vale, ja ho tinc. Sí. Va. Ei, Pau, vés a fer més pets carrots. Doncs mira, per com he estat, això és bufar i fer ampolles. O sigui, tens cara d'estar engangalejat. Caso un dena, me caso un l'olla. Saps qui és el cagaelàstics? No sé, però que se'n vagi a pastar fang. Quins collons que tens, tio, hosti. Escolta'm, de porc i de senyor se'm n'ha de venir de mena, xato. Doncs la veritat és que tu ets més tranquil que una merda al sol. Sí, però puc treure foc pels queixals. I fer la fi de cagalàstics una altra vegada. Mira, a la taula i al llit, el primer kit, amb el cagalàstic. Pues si et crida a la Montserrat, fota-li el porró. Estàs tocat de l'ala, home. Tens ganes de menjar? Vés a escampar la boira. Fot al camp! Sí, aniré a Montserrat a cagar-me amb l'avi Xixo. Amb pera, parot, bombolla, figa, molla, collonera! I ja està, clar que sí. I acabarem amb els catalans són muy bona gent! Gràcies per haver vingut, avui ser millor català! Gràcies, Sagrera! Gràcies, Sant Boi! Gràcies, Montornès, amics de Sagrera! Un aplaudiment pel Reventós! El Pau Corbi! Seguiu-nos a Instagram! Gràcies! Seguiu-nos a les xarxes, podeu trobar els nostres podcasts per tot arreu, etc. Digues. Atenció, Roger, sí? Digue.